Oscar Holgado. Que se... Martina Conchita. Ahí va, rodillas al suelo. Diego de la Plata provocando la especie de animal. Espectacular, Panchito. Holgado. Está brindando. Necesario. Francisco Martina Conchita. Como Dolores Aguirre, la espera valió la pena. En la misma boca de Riego, desde Medellín, Zamora, Dani. Medios, bien, ahora sí. La feria de Guayas, espectacular. Se van a medir. Faltando mucho ahí en los medios. Bien, ahora sí. Sí, señor, sí, señor, sí, señor. Arriba el Monorache, és un dia especial. M'entera per la tele que estem a 1 de març. Acabe la jornada, he collit 3 bancals. Me'n porte 2 cabassos pa vendre al mercat. Està la xica sexy, venem-me-la parar. Li dic si se vol vindre en moto a la ciutat. Ella es queda sorpresa perquè no sap a on. I jo li dic en moto perquè avui jo me'n vaig a la mascleta a tope per el bypass. Corrent a València vaig a veure la mascleta. Me'n vaig a la mascleta a tope per el bypass. Corrent a València vaig a veure la mascleta. Parem la pinada a ficar-li gasoil. Són ja la 1:30 i no tenim paró. Arribem a la capi, està tot ple de gent. Deixa la xica sexy i faig un cavallet. La policia em pilla i et demana els papers. Veuràs la multa que estos me clavaran per res. El guàrdia em pregunta de què vas tan flipat. I amable li conteste que perquè jo